A veure, ara fa 5 mesos vam estar parlant del canvi del conveni amb Comaigua, del canvi de la gestió de l'aigua. Jo mateix vaig fer una pregunta en aquesta taula, és que si aquest conveni o aquest canvi de gestió comportaria que hi hagués algú que fes cap al Consell d'Administració, en aquest cas de Comaigua, com a empresa. I aquí se mos va dir que no. Però realment no ha sigut així, no, al final. No, en principi, 6 mesos ningú estava previst. Va ser, el seu president m'ha comentat que com a municipi que estem dins de prestar el servei, tenim possibilitat de tindre una plaça. I en principi s'ho reserva l'alcalde. Però l'efectiu encara no s'ha fet. Perquè tot el municipi que està associat com aigua és present al Consell d'Administració, com a municipi que presta el servei. D'acord, més res que em generava dubte a veure